El govern de la Generalitat farà un estudi independent per conèixer les causes de l'accident d'Iqoxe del passat 14 de gener i aportar millores de seguretat en el sector químic. L'executiu català ha contractat la consultora internacional DNV-GL per un import de 118.000 euros. Des de la Conselleria d'Empresa i Coneixement confien tenir el document a finals del mes de juny. L'informe s'incorporarà a l'expedient que la consellera ja va obrir després de l'accident. En aquest sinistre hi van morir 3 persones, 2 treballadors d'Iqoxe i un veí de Torreforta. Recordem que el Parlament de Catalunya també va obrir una comissió d'investigació per tractar el tema.